檻と中にまとらりぼたパピロデルにレモラシン Sin harás cosas distintas, yo no sé cómo faría. No hi havia de bon lloc i els rosas desfarien. Els pastors amb banyador a la cova anirien i els nens amb amor un gelat li portarien. Què farien els reis abrigats amb tantes capes? Es tallarien els cabells i potser també les barbes. Es posarien bermudes i camises de colors, al cap un barret de palla i unes ulleres de sol. Fins i tot els basurers a la platja anirien i els dimonis en tanta aigua el seu foc apagarien. Bon Nadal! 檻と中にまとらりぼたパピロデルにレモラシン Un, dos, tres, ya. Yo que soy petit, però també gran, no puc pas entendre com no juguem mai. Com és que no juguem el fer Nadal, quan jo has de fer-ho cada dia de l'any. Embruta, somia, ves amb patinet. Si tot t'ho imagines, pots arribar a ser. Escriu una carta dient als Reis Mags que aquest Nadal pots tornar a ser un infant. Anareu a fer boles, fluixats al bar, menjar xocolata i saltar passats, i mirar el rellotge i anar a treballar, com si fóssiu nens. Jo no vull ser gran. Bon Nadal! 檻と中にまとらりぼたパピロデルにレモラシン Nit de Reis, sota la nit de gener, entre boires i muntanyes, han viatjat els tres reis, resplendents de pols daurades, pel desert de l'infinit amb camells de xocolata. Porten les carrosses plenes de joguines ben triades, pilotes, nines i trens i ordinadors amb pantalles, on pots veure tot el món des de les cambres de casa. Porten mitjons i jerseis, abrics, barrets i flaçades, disfresses, piretes, jocs, d'aquests per jugar a la taula, llaminadures, titelles i un munt de coses estranyes. Com està canviant el món! Melchor Afadat s'exclama. No m'agraden els joguets electrònics que fan ara. És un rei tradicional, a costums encarcarades. Melchor, estàs envellint. El Gaspar respon amb calma. Ets jove i coratjós, i la novetat l'exalta. Amb els estris tecnològics, ell hi té la mà trencada. Baltasar, el morenet, cavalca en silenci, calla. Porta en les mans un antic llibre de tapes daurades, on hi ha la història del món i 50.000 rondalles. El sol comença a sortir, rere muntanyes de nata. Els reis estan molt cansats, la seva gent esgotada, de tant pujar pels balcons amb la bossa carregada. Tornaran cap a l'Orient, ho faran ben a temps d'alba. Tots tenen un hotelet a un oasi amb llacs de plata, on reposen durant l'any de tota aquesta feinada. Júlia Costa. 檻と中にまとらりぼたパピロデルにレモラシン Nit de Reis, sota la nit de gener, entre boires i muntanyes, han viatjat els tres reis, resplendents de pols daurada, pel desert de l'infinit amb camells de xocolata. Porten les carrosses plenes de joguines ben triades, pilotes, nines i
ho, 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 ho.